l'estat el... espanyol en aquests moments està actuant com un sistema autoritari, té actituds, eh, comportaments eh, absolutament no democràtics. Mira, ho explica avui el periòdico Index Democratici del Regne Unit de l'any 16. Espanya té un nivell de democràcia segons aquest índex britànic per sobre del que té Estats Units, Itàlia o França. Índex Global Democracy Ranking de l'any 13 i 14. Espanya té un índex de democràcia superior al d'Itàlia. Índex Freedom in the World 2016. Sobre 100 punts, Espanya, democràcia, 95 punts. França, 91. Estats Units, 90. Itàlia, 87. Aquesta és la realitat. Ahir deia el ministre català, amb una barra impressionant, que no s'han pronunciat sobre el fons. És que no ho no han demanat a nosaltres. Tu dius que no vareu demanar que es passés a avaluar el fons de la qüestió. Evident. Però, en canvi, a continuació, us heu dedicat a parlar estrictament del fons de la qüestió. El Està Tribunal el que ha dit és que tu, el Tribunal Suprem, t'hagués hagut de deixar parlar amb audiència pública sí. i té raó. És l'única cosa i que és el el tribunal, I diu també el Tribunal que no entra a avaluar Clar. el fet que s'hagués hagut de suprimir, com és obvi, després de la il·legalització no. de votes. No, no, amb el no, de no, és que no, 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 jo dir, deixar clar. A banda d'aquesta qüestió que, que hem jo analitzat... una cosa. Sí. Quan una persona es manifesta amb aquests termes tan equànimes, home, jo crec que se li, se li ha de tenir una actitud més deferent, més deferent i empàtica. Joan per una persona que ve convidada i que explica el cas que li ha passat i que es comporta amb el to i la conimitat que s'ha comportat, Això la manera, a tu? la manera com, ja com ja l'has interpel·lat si no és correcta ni empàtica. Ja Ella ha dit un conjunt uh, de coses amb les sí. que jo discrepo. Vinga. a tu em a mi no m'ho ha semblat gens. Aquí tothom dona la seva més. opinió. Tenim controlat més o menys el temps perquè tothom ho digui. A veure si de demanar perdó per poder opinar. seguida donem...